I a la recta final parlem de pirates a Sabadell. I és que el Teatre del Sol d'aquesta ciutat té en marxa un dels muntatges més ambiciosos de la seva història, Els Pirates del Sol. Es tracta d'una adaptació de l'opereta victoriana que també fou la base del muntatge prou conegut de Degoll de Gom. En el cas sabadellenc, però, l'obra ha respectat molt més l'esperit original del text. El resultat és un musical brillant i divertit. Cal destacar el decorat a 3 nivells i un acurat vestuari. Tot això, juntament amb més de 30 actors cantants que arriben a estar dalt de l'escenari, i la música, dirigida per Guillem Galofré, que s'interpreta en directe, aconsegueixen un muntatge molt atractiu. Ja ho sabeu, us deixem avui amb imatges d'aquest musical, més notícies en català, a 3:15, al vespre a la 2. Adéu-siau. No.